De principi d'any hi ha hagut 28 conats d'incendi i el foc ha cremat més d'una trentena d'hectàrees. Des de l'1 de maig, que és quan comença la temporada alta de risc d'incendi, el problema encara s'ha intensificat. Des de l'1 de maig, fa 3 dies, cada dia estem tenint un incendi forestal important dins massa forestal, i això el que demostra la conscienciació que ha d'agafar la ciutadania. En aquests darrers 3 incendis, la investigació apunta que els culpables en són persones, com en el 90% dels casos, ja siguin negligències o focs intencionats. Per això els responsables d'extinció demanen la col·laboració ciutadana tant per evitar el foc com per lluitar-ne en contra. Col·laboració amb nosaltres dins un incendi, obeint, seguint els nostres consells, col·laboració avisant-nos quan detectin un conat d'un incendi i també adoptant mesures d'autoprotecció en els seus habitatges. Vidal explica que enguany centren la campanya en la seguretat. Per això han adquirit indumentària nova per al personal de l'Ibenat, feta en teixit més resistent a les temperatures i sense botonada perquè sigui més bo de passar. Els 350 efectius comptaran amb 10 mitjans aèris distribuïts per totes les Balears. La campanya per Risc Alt estarà en marxa fins mitjan octubre. Les autoritats adverteixen que enguany el risc d'incendi és alt perquè hi ha molt de material vegetal disponible i demanen la col·laboració ciutadana per plantar cara al foc. D'ençà de l'inici de la temporada alta de risc d'incendi, se'n declara un cada dia. De principi d'any hi ha hagut 28 conats d'incendi i el foc ha cremat més d'una trentena d'hectàrees. Des de l'1 de maig, que és quan comença la temporada alta de risc d'incendi, el problema encara s'ha intensificat. Des de l'1 de maig, fa 3 dies, cada dia estem tenint un incendi forestal important dins massa forestal, i això el que demostra la conscienciació que ha d'agafar la ciutadania. En aquests darrers 3 incendis, la investigació apunta que els culpables en són persones, com en el 90% dels casos, ja siguin negligències o focs intencionats. Per això els responsables d'extinció demanen la col·laboració ciutadana tant per evitar el foc com per lluitar-ne en contra. Col·laboració amb nosaltres dins un incendi, obeint, seguint els nostres consells, col·laboració avisant-nos quan detectin un conat d'un incendi i també adoptant mesures d'autoprotecció en els seus habitatges. Vidal explica que enguany centren la campanya en la seguretat. Per això han adquirit indumentària nova per al personal de l'Ibenat, feta en teixit més resistent a les temperatures i sense botonada perquè sigui més bo de passar. Els 350 efectius comptaran amb 10 mitjans aèris distribuïts per totes les Balears. La campanya per Risc Alt estarà en marxa fins mitjan octubre.